Impulsem aquesta xarxa de comitès d'ètica de Catalunya, una plataforma d'intercanvi d'experiències i coneixement al voltant de les funcions i projectes desenvolupats pels comitès d'ètica de la Generalitat de Catalunya. Us donem la benvinguda a aquesta jornada, agraïm molt als ponents la seva participació i a tots vosaltres la vostra assistència. Abans de començar la jornada, dues indicacions organitzatives i de funcionament. Primer, aquesta jornada s'està enregistrant. Els assistents teniu les càmeres i micros tancats, però us ho comentem, per tant, ho tingueu en compte. I segon, si teniu preguntes o comentaris, els podeu anar formulant pel xat i intentarem anar-los integrant al final de les diferents intervencions en la mesura que el temps de que disposem ens ho permeti. Passo ja la paraula a les persones que faran l'obertura d'aquesta sessió. La senyora Marta Felip, directora de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, i el senyor Ismael Peña López, director general de Participació Ciutadana i Processos Electorals, en substitució del senyor Jordi Foz, secretari de Transparència i Govern Obert, qui per qüestions d'agenda de darrera hora no ha pogut compartir amb tots nosaltres aquesta jornada. Endavant, Marta Felip, quan vulguis. Gràcies. Moltes gràcies, Ania, Olinda. Bon dia. Bon dia en nom de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Com ha explicat l'Olinda, estem avui iniciant aquesta primera jornada de la xarxa dels comitès d'ètica de Catalunya, la primera de tres que esdevindran aquest 2021. Agraeixo la presència, l'interès i la col·laboració i coordinació d'aquestes activitats que fem sempre amb la Secretaria de Transparència i Govern Obert i la Secretaria d'Administració i Funció Pública. Per tant, agraeixo aquí la presència de la secretària, l'Anabel Marcos, i del director general, Ismael Peña López, en substitució doncs, del secretari de Transparència, del Jordi Foz. Amb ells, amb elles, treballem des de l'any 2019 en la realització d'aquestes jornades. Com veu tots, els valors, els principis d'ètica i d'integritat i de transparència en l'acció pública impregnen, han d'impregnar aquella missió a buscar en el nostre dia a dia. No n'hi ha prou amb la voluntat de servei públic, en el prestar servei públic, sinó que justament l'element legitimador és fer-ho amb els valors d'ètica i d'integritat i de transparència. D'aquí que aquesta feina individual del dia a dia s'articuli i sigui interessant compartir experiències a través d'aquestes jornades. Com he dit, varen començar fa 2 anys, estem en la tercera edició i avui, doncs, aquesta primera jornada, de manera virtual, tots ens hem acostumat ja des de fa un any a la virtualitat que, com a mínim, ens permet seguir veient-nos i seguir compartint experiències. Avui podem conèixer, en el marc d'aquestes jornades, la creació de 2 comitès més. Tenim 2 comitès recentment creats, com són el Comitè per la Integritat de la Recerca, el CIRCAT. Tenim un avantprojecte de llei de la ciència a punt. Per tant, més que mai, l'interès d'aquesta mirada d'ètica i d'integritat en la recerca. Tenim aquest nou comitè, el CIRCAT, i també tenim el Comitè d'Ètica de les Dades. La dada, el govern de la dada, ha vingut per quedar-se i el tenim també molt, molt present. Juntament amb aquests 2 nous comitès recentment creats, podrem veure i compartir les experiències d'altres comitès que ja estan en funcionament. En aquest cas, doncs, el Comitè de Bioètica de Catalunya, el Comitè d'Ètica de Serveis Socials de Catalunya i també el Comitè d'Ètica de l'Entitat Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Per tant, sense més, passo la paraula a l'Ismael i us agraeixo de veritat la vostra presència, el vostre interès i que ens puguem seguir veient en les properes jornades. Ismael, endavant. Hola, bon dia a tothom. De nou, deixeu-me disculpar el Jordi Foz, a més perquè jo us hagués parlat d'ètica i jo d'ètica no en sé, la practico, però no puc teoritzar. Per tant, us tocarà escoltar la part de les xarxes que sí que m'atreveixo a dir alguna cosa. La definició d'aquesta xarxa de comitès d'ètica és que no és un òrgan formal, que no té un NIF, que no té uns mandats explícits, sinó que del que es tracta és de
potenciar reflexió, de coordinar-nos, d'intercanviar informació, etc. Jo crec que aquesta, aquesta part de què és formalment o de què és una xarxa, quines finalitats té com a instrument, a mi m'agradaria posar-ne un valor més estratègic, si voleu, de com podem passar d'un òrgan això, on ens coneixem tots i més o menys compartim les coses que anem fent, bones pràctiques, com compartim eines, ens ajudem a participar en congressos, a difondre, etc. Per veure si això ens ajuda a fer una passa més. Jo crec que el nom de xarxa, més enllà de que pugui ser més o menys de moda, és molt interessant en el sentit que no és estrictament una jerarquia o un òrgan jeràrquic, sinó que ens aboca la idea d'ecosistema. Això és una qüestió que estem impulsant molt, molt, molt des de l'àmbit de participació, uns dit també molt ampli. La idea de que quan parlem de bon govern, ràpidament hem de parlar de bona governança, que són dues coses molt diferents. La governança és posar el govern com a variable endògena, com a variable que pots afectar i no només com una cosa que et ve donada. I quan fas aquest salt de govern a governança, la qüestió de la xarxa és molt rellevant, perquè fora del govern hi ha molta gent, hi ha molts actors que també treballen de forma directa o indirecta per l'ètica, per la integritat, per l'anticorrupció, i segurament és aquests actors els que hem d'arribar, els que estem aquí, ja sigui per mandat o perquè ens ho creiem més o menys, tenim aquesta qüestió d'aquesta derivada de servei públic, de vetllar per l'ètica, per la bona governança, per la integritat, però segur, sols no podem fer-ho. I ens falta és articular tot aquest ecosistema en el qual nosaltres acabem sent només un actor més. Som un node d'aquesta gran xarxa. L'exemple que sempre m'agrada posar, però que em sembla que és molt, molt potent, és com una llengua esdevé un estàndard i especialment una variant dialectal acaba sent l'estàndard d'una llengua. Si avui en dia estem parlant sobretot en català central i en els mitjans de comunicació tenim el català central i el català central és encara la variant que creiem que és l'estàndard, que tots creiem que és l'estàndard, és perquè al final va haver-hi algú que va fer una ortografia, una gramàtica, que va posar uns mitjans de comunicació que bevien sobretot d'uns parlants del català central. I segurament aquesta és la funció d'aquesta xarxa. Més enllà d'aquesta part més instrumental, de que ens coneguem, de que compartim bones pràctiques, de que entre tots creem instruments o els difonem, és com podem, des d'aquesta xarxa, crear aquesta gramàtica, aquesta ortografia, perquè altres parlants, altres practicants de l'ètica pública puguin incorporar-la i puguin derivar-la i puguin acabar tenint les seves pròpies variants dialectals, però sempre entenent-nos tots nosaltres mateixos. Crec que aquí, en crear aquest ecosistema o aquest sistema d'integritat de Catalunya, i això és el que, en el fons, el marc d'integritat i l'actuació 19, o la subactuació 19, vol impulsar de forma explícita, és dir, ostres, no ens coordinem només perquè ens va bé, perquè ens estalviem crear coses que ja estan fetes, etcètera, és una part més instrumental, la més d'eficiència, d'eficàcia, que són molt importants. Com podem fer que un vent que està escombrant, diguem, tota la part de l'administració, però també la gestió, ja sigui pública o privada, com fem que ens ajudi aquesta coordinació a identificar quins són els actors que treballen per l'ètica o que l'han d'implementar, de nou, qui són els que fan l'ortografia, però també qui són els parlants d'aquesta llengua, que és, en aquest cas, l'ètica pública, però també la privada, la RSC, etc. Quins són els nous, sobretot els nous espais on aquests actors es mouen i han d'aplicar l'ètica? Quins són els llocs on es troben les contradiccions, les paradoxes, els dilemes? Perquè al final no ens els trobem en aquests espais que, com unes jornades, no ens els trobem a la pràctica. Llavors, la idea de tenir una xarxa que ajudi a articular aquest ecosistema, que identifiqui quins són els actors i, sobretot, quins són els espais de fricció on aquesta llengua que parlem es troba amb altres llengües i hi ha aquests aiguabarrejos o té necessitat de tenir aquestes eines en el seu punt, aquests instruments, i llavors, tercer punt, com identifiquem aquests actors, espais i quins instruments són els més apropiats en cada moment. Hi ha una part que és aquesta difusió, que és el que fem aquí ara, de coordinar-nos, però segurament es creen instruments no només en els que estem o esteu en comitès creats ad hoc o creats explícitament, sinó en aquests espais, molt sovint informals, es creen també instruments de control, d'avaluació,
de transparència, de retiment de comptes, de seguiment de la integritat. Ostres, com detectem aquests llocs o aquests instruments que de vegades queden fora del radar de l'administració, que és un radar que cada cop funciona pitjor i que cada cop enfoca més en els llocs que no toca, no? Per tant, com el resintonitzem i com fem que aquesta xarxa que tenim ara aquí, que és el que ha de ser un node important en aquest ecosistema, esdevé plataforma. És a dir, esdevé al seu mateix temps instrument en el qual s'admirallin altres, ja siguin de l'administració pública o no, ja siguin de comitès explícitament creats o no, i aconseguim entre tots tenir una mateixa visió estratègica que ens doni aquesta visió, si voleu el palabra, més holística de la integritat, no? Que va més enllà del que diuen els codis ètics estrictament o de la seva aplicació, i que el que fan és que els que treballem en això en el dia a dia esdevinguem infraestructura per als altres que han d'acabar-la aplicant. Perdoneu, si he portat l'aigua al meu molí, però em semblava que era rellevant posar, per una vegada, l'accent en la xarxa i no l'accent tant en la part de l'ètica, perquè crec que és aquí on podem acabar fent mal un cop s'acabi, o apaguem el Zoom i sortim al carrer i el dilluns diem, i això de què ha servit, no? Si podem derivar-ho en aquesta línia de crear ecosistema, de ser plataforma, crec que ens pot ser molt, molt, molt útil en el propòsit que Surmentos ens porta aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Ismael. Moltes gràcies, Marta Felip, per les vostres paraules. A continuació, obrirem el primer bloc d'aquesta jornada amb la presentació de dos comitès que formen part també de la xarxa, el Comitè per la Recerca de la Integritat de Catalunya, el CIRCAT, i el Comitè d'Ètica de les Dades. Com recordareu, el 25 d'abril del 2019, en la jornada de presentació de la xarxa, ja vàrem tenir l'ocasió de conèixer funcions, composició, àmbits de treball i reptes dels comitès de bioètica, del Comitè de la Policia i dels Serveis Socials a Catalunya, de la Comissió de Seguiment del Codi Ètic dels Professionals de l'Execució Penal, de la Comissió Ètica en la Contractació Pública, dels Comitès d'Assessor d'Ètica Pública i del de l'Elaboració del Codi Ètic del Servei Públic, així com del Comitè d'Ètica de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Avui, en aquest segon bloc, en aquest primer bloc de la jornada, es presenten el Comitè per la Integritat de la Recerca de Catalunya, el CIRCAT, creat per acord de govern de 23 d'octubre del 2018, i el Comitè d'Ètica de les Dades, de molt recent creació, el 19 de gener del 2021. I els coneixerem de la mà de les persones que ostenten la seva presidència, el doctor Jordi Camí, el CIRCAT, i la senyora Esther Manzano, directora d'Administració Digital, que presideix el d'Ètica de les Dades. A tots dos els agraïm moltíssim la seva participació. Per tal de complir amb l'horari previst, 3 minuts abans, a finalització del temps que teniu assignat, us farem un petit esment recordant-vos el temps assignat. D'acord? Endavant, doctor Camí, moltes gràcies. Moltes gràcies per la invitació. Per nosaltres, a més, és una ocasió per explicar bé què és i què no és el CIRCAT i també per presentar-nos en àmbits que no són propis de la nostra activitat. Com ja s'ha comentat, el CIRCAT fou creat per acord de govern del 23 d'octubre del 2018 per bé que no es va constituir fins 18 mesos després, i en realitat el CIRCAT es posa en marxa a finals de l'any 2019. Genèricament, encara que ara entraré en detall, el CIRCAT el que té té una finalitat assessora de promoció de bones pràctiques científiques, també de col·laborar de manera no vinculant, com ara precisaré, en l'anàlisi i l'assessorament de problemes d'integritat de la recerca que puguin sorgir en l'àmbit del que és el sistema ciència i tecnologia de Catalunya. Quan parlem de bones pràctiques científiques, de què parlem? Parlem bàsicament de comportaments. En el món de la ciència, les coses s'han de fer ben fetes, com en qualsevol altre àmbit, però ja les circumstàncies fan que, de vegades, aquest fer les coses bé estan sotmeses a una sèrie de contingències que exigeixen un esforç, uns procediments,
unes regles del joc que no estan escrites. El nostre món és un món, diguéssim, laxa, que es mou entre errors que són perfectament esmenables i que tenim procediments per minimitzar, per millorar la qualitat de l'activitat científica a través de protocols, de procediments normalitzats, però en l'altre extrem, a dalt o a la dreta, també ens trobem sortosament, de manera molt excepcional, que hi ha gent que fa trampes. Penseu que la comunitat científica és molt gran i és una comunitat de persones que tenen, doncs, les seves característiques i que ens trobem, diguéssim, la mateixa distribució de personalitats i de comportaments que ens trobem en qualsevol altre àmbit social. A més, no necessàriament aquests errors o aquests canvis són intencionals i de vegades realment ens trobem que es cometen fraus, pràctiques que són totalment inacceptables. Aquí tenen una primera llista, jo no entraré gaire en detall, crec que no és el tema d'avui, però no hi ha dubte que en el nostre món hi ha tres coses que considerem faltes molt greus, coses que hem d'evitar i que, insisteixo, passen molt poques vegades, com és que hi ha qui s'inventa els resultats, els manipula, els falsifica, o de vegades hi ha qui copia sense reconèixer el crèdit, doncs, la feina i les coses que han escrit els altres. Fabricació, falsificació i plagi són aquells tres comportaments que considerem més inacceptables, però hi ha tot un espectre de pràctiques en les quals el món de la ciència creu que hi ha maneres, hi ha formes de millorar la qualitat d'aquesta activitat i de prevenir problemes d'integritat. La nostra referència en aquests moments, per bé que n'hi ha moltes, però la nostra referència és el Codi de Conducta per a la Integritat de la Recerca d'una organització d'acadèmies de ciència i d'humanitats que hi ha a Europa, que es diu ALEA, que és una xarxa, com he dit, d'unes 50 acadèmies que representen a 40 països i que, entre altres coses, doncs, elabora aquest codi de conducta que va ser renovat radicalment l'any 2017 i que molt recentment ha introduït algunes millores. Aquesta és la nostra referència i en aquest codi és on hi ha la determinació, l'explicació i el detall de quins són els comportaments que ens pertoca procurar, doncs, que es facin el millor possible i quines són les eines per millorar la qualitat de l'activitat científica. Com els deia, sempre ens movem amb un contínuum entre una conducta de recerca molt responsable a una conducta fraudulenta i inacceptable, que, insisteixo, és molt excepcional. Però enmig hi ha tota una sèrie de pràctiques de recerca que sempre són millorables i que s'ha de formar el personal investigador i s'ha d'ensenyar com fer-les el millor possible. I aquestes bones pràctiques, doncs, competeixen al maneig de les dades, a la manera de publicar, els temes d'autoria, les relacions econòmiques amb les entitats que ens donen suport i una llarga llista de procediments i d'activitats que ara no detallaré, però una mica per emmarcar el territori en el qual ens movem. En definitiva, el món de les bones pràctiques científiques és un món de regles del joc, de recomanacions, de compromisos per afavorir la qualitat de la recerca, per prevenir problemes d'integritat. Nosaltres ens movem en un territori que és complementari i no substitueix allò que ja disposen les normes. El món de la ciència, potser alguns de vostès no ho coneixen, està molt reglamentat, està perfectament reglamentat els estudis, per exemple, si s'han de fer amb persones humanes, amb animals d'experimentació, està tot reglamentat com hem de emprar les mostres biològiques que obtenim per finalitats genètiques, l'ús de material embrionari per recerca, etc etc. Però això és el món de les normes, el nostre és un món complementari.
I potser el comentari més polèmic que faré, perquè ara això és el meu parer personal, jo defenso que el món de la integritat científica no és pròpiament el món de l'ètica. Nosaltres no derivarem en relació a dilemes, que tenen, que són respectables i que es basen en punts de vista que estan relacionats amb valors, morals de les persones. El nostre món no entra i, per tant, ens considerem aliens, acompanyants del que és pròpiament el món de la bioètica i, per tant, jo tinc, això és una opinió personal, jo tinc els meus recels en considerar que el nostre és un comitè ètic o un comitè d'ètica de no sé què. Però vaja, deixem-ho a part perquè és una opinió que igualment volia manifestar per marcar bé el nostre àmbit. El món de les bones pràctiques de vegades es decreta, de vegades són normes d'obligat compliment, la majoria de vegades són normes, són mecanismes d'autoregulació que la pròpia comunitat adopta i jo crec que aquest és el millor sistema perquè és el que aconsegueix la millor adherència i és el que obre més el debat de les idees. En el programa que es va aprovar, per tant, i en concret, les funcions que s'atorguen al CIRCAT són aquestes que poso aquí. He marcat bàsicament el que és l'essència de la nostra activitat, que és promoure bones pràctiques, promoure la formació, promoure mesures adreçades a la millora de la qualitat i, evidentment, assessorar, si se'ns demana, en relació a conflictes, a problemes, a sospites, a tot el que pugui ser doncs, pràctiques que es consideren inacceptables en el nostre món. També un altre àmbit que voldria precisar és el competencial. Més enllà de que el CIRCAT se suposa, se sobreentén, perdó, el seu àmbit de competències a Catalunya, és important que nosaltres no obrem d'ofici, nosaltres no ens activem davant de qualsevol sospit, sinó que nosaltres només ens movem a petició d'una entitat, d'una persona, d'un col·lectiu que ha de ser identificada, no de manera anònima, i que de manera motivada ens demana que intervinguem davant d'un determinat fet, problema o sospita. I també és molt important precisar que la nostra opinió és una recomanació i no té caràcter vinculant. Nosaltres estem per ajudar les institucions, per ajudar les persones, per ajudar el personal científic que pugui desplegar la seva activitat amb la millor comoditat i amb la millor qualitat possible. Tampoc entrem en controvèrsies científiques, tampoc entrem en aspectes, en territoris que tenen les seves normes o el seu ordenament laboral, com són conflictes laborals o conflictes administratius. D'acord? Aquest seria, per tant, el resum de les nostres funcions i del nostre àmbit competencial. Com els deia, ens vam posar en marxa a finals de l'any 2019. Tenim una pàgina web en català, castellà i anglès, on hi ha l'expressió de la nostra activitat. I voldria acabar explicant les principals coses que hem fet, més enllà dels temes normatius. Ens hem dotat, evidentment, d'un reglament intern, ens hem dotat d'un procediment per canalitzar qualsevol... Els deia que ens hem dotat d'un procediment per gestionar les consultes que té el seu seguiment i que comença a través d'una bústia pública a la nostra web. I voldria ressaltar algunes declaracions poques que hem fet i les activitats que estem duent en les darreres setmanes. I voldria citar especialment, en primer lloc, una declaració que vam emetre a finals de maig de l'any passat, molt vinculada a les tensions que, lògicament, ha produït la pandèmia en el món de la ciència. La pandèmia ha posat en el món de la ciència i el personal científic en la seva màxima atenció. Jo dic que ha fet ensenyar les costures i han passat moltes coses, evidentment millorables i també explicables degut a aquests
aquests moments de tensió. Aquests moments de tensió, lògicament, han portat o han conduït en algunes situacions que en diem de dèficit pel que fa a les bones pràctiques. Només en el nostre medi podríem recordar durant la primera onada doncs, com es plantejaven algunes captacions de diners a la societat en moments emocionalment molt delicats, com s'assignaven recursos públics i privats sobrevinguts per donar suport a la recerca, com es van crear algunes expectatives, algunes agosarades en alguns estudis que es posaven en marxa, la manera com es presentava la informació científica en xarxes socials i també l'enorme col·lisió que es detectava i que encara cobeja, l'enorme col·lisió de rols que s'ha creat en relació a quin és el paper i què li pertoca fer al món de la ciència davant dels mitjans de comunicació, etcètera, etcètera. I són situacions de dèficit lògiques i a les quals el que ens correspon és recordar quines són les pautes de referència i, per tant, en aquest context és quan a finals de maig el CIRCAT va emetre un comunicat dirigit a posar en valor el nostre sistema científic i a reforçar les bones pràctiques científiques en temps excepcionals, fent un èmfasi, entre altres coses, un dels aspectes més sensibles és tot allò relacionat amb l'univers de la comunicació científica. Si els interessa, els convido a que el llegeixin en detall, que està a la nostra pàgina web. Més recentment, i també relacionat amb les tensions que han aflorat dins el sistema en l'àmbit de la pandèmia, vàrem també aprovar una declaració sobre integritat i interdisciplinaritat en la recerca científica que en temps de pandèmia ha demostrat que és quelcom molt rellevant i vostès ho hauran observat, que hi ha sectors de la ciència molt diferents que opinen i emeten opinions que van des de la medicina clínica fins al món de la microbiologia, passant pel món de les matemàtiques o del modelatge del modelatge o de la previsió o de la simulació d'escenaris. Per tant, també considerem que és un tema important i en relació amb això hem elaborat aquests dos comunicats. Finalment, el proper dimarts 27 d'abril, i els convidem, si volen participar-hi, realitzarem una jornada, la primera jornada del CIRCAT, que serà també virtual, dirigida de manera monogràfica a parlar de la formació en bones pràctiques científiques. Hem convidat gent de... 3 minuts, doctor Camí. 3 minuts. Hem convidat gent de tots els sectors del nostre sistema, també tindran representació europea i és una jornada que durarà 2 hores que fonamentalment el que vol és intercanviar experiències i una mica entendre cap on cal avançar en la formació en integritat de la recerca i què és el que hi podem fer el CIRCAT en relació amb això. Acabo dient-los que el CIRCAT ja forma part d'una xarxa europea molt important de comitès i d'oficines que es dediquen o que vellen per la integritat de la recerca, la xarxa ENRIO. A Espanya, en aquesta xarxa, només en formen part el CIRCAT, recentment, i el Comitè d'Ètica del FISIC, del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas. Per tant, el territori espanyol està representat per aquests dos comitès. I, bàsicament, això és tot. Agrair-los la seva audiència, a la seva disposició de tots vostès per si hi ha preguntes i comentaris. I espero i confio que tinguin una millor informació, una millor imatge del que és el Comitè per la Integritat de la Recerca al CIRCAT. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Us he de dir que, moltes gràcies, Olinda. No us negaré que em fa moltíssima il·lusió, no? I per mi és molt especial estar aquí avui com a convidada en aquesta jornada, donat que significa que hem aprovat aquest acord de govern que ha fet referència a l'Olinda, no? El passat 19 de gener, el qual es regula i es crea aquest Comitè d'Ètica de les Dades.
Us he de dir que a inicis del 2019 van començar a articular la creació d'aquest comitè, buscaven referències, no trobaven gaires referències, però nosaltres teníem un neguit i és que s'havia d'articular, havíem de reflexionar vers l'ètica de les dades. I bueno, les coses es fan esperar i avui estem aquí. Recordes, Olinda, quan et van demanar aquest assessorament, no, la primera vegada fa tant de temps? Doncs ara sí que en aquests minuts m'agradaria compartir amb vosaltres una presentació i respondre a algun dels interrogants, no, de què és aquest comitè d'ètica, etc. El comitè d'ètica de les dades, doncs, per què, no, un comitè d'ètica de les dades? Doncs, al final, nosaltres el que volíem crear és un espai de reflexió sobre l'ús ètic de les dades. Per què? Perquè es parla molt del tractament de les dades massives, de les decisions automatitzades, dels algoritmes. Per tant, volien tenir un espai per reflexionar vers a totes aquestes qüestions. Volien també incorporar el debat social que s'està produint respecte precisament al desplegament de noves tecnologies, no, com la intel·ligència artificial i l'ús massiu de les dades en els nostres processos. Facilitar també criteris ètics per facilitar també la presa de decisions. Al final és generar coneixement, generar orientacions, bones pràctiques i una actitud que ens faci caminar cap endavant, no? No tenir por perquè, bueno, la intel·ligència artificial està aquí, però no tot és intel·ligència artificial, sinó, bueno, moltes vegades haurem de tractar dades de manera massiva i volem fer-ho amb les màximes garanties. I al final, un dels objectius també és preveure i garantir un espai per la reflexió ètica sobre el desenvolupament del model de dades de l'Administració de la Generalitat que estem treballant. Per tant, aquest espai, al final, el que es configura és com un òrgan de deliberació amb una funció consultiva i assessora i, sobretot, aquesta visió ja veureu d'incorporar un punt de vista multidisciplinari, no? En una matèria com aquesta que s'està expandint, no? L'ús de les dades a les nostres organitzacions. Qui forma part, no? Quina és la composició d'aquest comitè d'ètica de les dades? Doncs primer, la presidència, no, que correspon a la persona titular de la Direcció General d'Administració Digital del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública. Vam incorporar també tres vocals, no? I tres vocals per què? Perquè volien incorporar dos professionals de prestigi en l'àmbit de l'ètica i els usos avançats de les dades. Poden ser tecnòlegs, poden ser periodistes de dades, poden ser filòsofs. La nostra idea és tenir una visió global i integradora. I també una persona que representi les entitats o els moviments cívics relacionats precisament amb aquest àmbit de l'ètica en l'ús massiu de les dades. També s'incorpora, no, en aquesta composició tres vocals de l'Administració de la Generalitat. Una persona experta en l'ús de les dades, no? En l'ús de les dades i la protecció de les dades, en representació de cadascun dels departaments, una persona d'àmbit jurídic, perquè volem tenir també aquesta visió, i una persona experta en democràcia, transparència i dades obertes. Després parlem també de quatre vocals perquè tenim entitats del sector públic com l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'Agència de Ciberseguretat, el Centre del CETITI o el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya, que també ens estan acompanyant en aquest camí, no?, de com fer servir les dades i com fer tractaments massius d'aquestes dades. I després, bueno, i aquesta seria la composició d'aquest comitè d'ètica de les dades. Us he de dir que a data d'avui el comitè encara no està constituït perquè es va aprovar justament abans de les eleccions i estem, bueno, pendents de constituir formalment aquest comitè. Però us he de dir que el dia següent d'aprovar-se ja hem rebut, doncs, moltes organitzacions o persones que tenen interès en participar-hi. Fins i tot algunes persones em diuen: jo vull ser-hi encara que sigui com a oient, no? Perquè m'interessa el tema, i fins i tot ciutadans, no? Que s'han interessat per aquesta qüestió. Quines són les funcions d'aquest comitè d'ètica de les dades? Doncs primer, assessorar. Una funció d'assessorament a l'Administració de la Generalitat i al seu sector públic. Com deia, sempre centrant-nos en el que és l'ètica en els usos avançats de les dades.
Una altra funció, doncs, volem formular que d'aquesta reflexió surtin recomanacions, surtin protocols d'actuació que ens ajudin, no?, en el nostre dia a dia i facilitin aquesta presa de decisions. Volem també informar en relació a les qüestions ètiques pròpies d'aquests usos avançats de les dades. Volem també donar suport, no?, als comitès que integren la xarxa de comitès d'ètica de Catalunya, que avui estem aquí, doncs, bueno, per tal de que es puguin elaborar recomanacions que ens afectin, bueno, que d'alguna manera ens poden afectar a tots. Volem fomentar la sensibilització, la difusió, la formació en aquest àmbit, perquè considerem que és molt, molt important sensibilitzar i conèixer. I donar suport, també, nosaltres tenim un òrgan de governança de l'administració digital, que és el Consell Estratègic d'Administració Digital, doncs també volem donar suport a aquest Consell Estratègic perquè es puguin prendre decisions. Molt bé, què s'ha fet fins ara? Perquè podeu pensar, Esther, ens has dit que això encara no està constituït, però nosaltres, ja us he dit, que portaven allò temps reflexionant i amb moltíssimes ganes de tenir aquest instrument que ens ajudarà no només al desplegament del govern de les dades a la Generalitat, sinó més enllà, no? I què van fer? Van fer un laboratori d'aprenentatge, bueno, una trilogia. M'agrada dir que va ser una trilogia de laboratori d'aprenentatge on van reflexionar de manera oberta en representants dels departaments de l'administració, entitats del sector públic, persones externes i expertes en la matèria, representants de la societat civil, que ens van acompanyar per reflexionar d'una manera multidisciplinària. Van fer, com us deia, tres sessions, no? I què va passar? Doncs mireu, al setembre van començar a parlar de l'ètica en els serveis proactius i personalitzats. Van fer un judici als serveis proactius. Va ser espectacular totes les qüestions que s'anaven posant sobre la taula i que ens feien reflexionar. I aquí d'aquí va sortir que un element clau o un element que preocupava i sobre el qual s'havia de treballar era precisament els algoritmes. Per tant, el segon laboratori, que va ser el novembre, el van centrar en l'aprovació dels algoritmes. I aquí van reflexionar, doncs, des de diferents vessants, què s'està fent i com s'haurien de fer les coses, perquè aquest és un àmbit sobre el qual s'ha de treballar moltíssim. Ja sé que hi haurà experts que diran portem molt de temps, però tots, hi ha molt camí encara per recórrer. Doncs van reflexionar sobre com aprovar aquests algoritmes. I el tercer deien, bueno, sí, podem parlar dels algoritmes, i ara us explicaré un exemple, però necessitem un marc de treball, no?, de l'ètica dels algoritmes. I deixeu-me que faci un resum d'algunes de les qüestions que sortien. Primer, alguns principis que, bueno, que van compartir, no?, i que sortien a les diferents sessions, no? Primer, aquesta necessitat de sensibilitzar, de formar, el principi de proporcionalitat, sisplau, siguem proporcionals, atenem a l'especificitat de cada cas per veure quines mesures s'han d'aplicar, i el principi de precaució. I diu, per què aquest principi de precaució? Perquè hem dit, encara hi ha molt per descobrir, desenvolupar. Vam veure experiències on s'havia aplicat, no?, aquest ús de les dades i, no, i en alguns casos tot estava funcionant correctament, però en altres casos s'estaven produint desviacions i això s'ha de controlar i l'organització ha de tenir la maduresa per tenir aquesta qüestió controlada, no?, els procediments, els circuits. Bueno, doncs d'aquí van sortir com dos elements força que són els que bueno, estem mirant, no?, de treballar. Primer serien aquelles garanties prèvies a la implantació dels sistemes, no?, algorítmics, i aquí es parlava d'aquesta anàlisi socioeconòmica, de l'avaluació de la protecció de dades tan present, com analitzar els biaixos i, bueno, doncs, fins i tot com treballar un plec de prescripcions tècniques, perquè després condiciona moltíssim i vam veure el condicionament que això tenia si no es treballava bé des del plec, no? I, bueno, doncs, aquest és un dels elements i l'altre tenia a veure de dir, bueno, imaginem, no? Ja tenim, hem de posar també garanties perquè no és només treballar el pre, sinó quan això ja està funcionant,
Doncs què hem de fer? Doncs vam parlar de tenir aquesta fitxa de l'algoritme, de fer supervisió humana també de l'algoritme i qüestionar algunes decisions. Doncs aquests van ser alguns elements de debat. Us he de dir que actualment ja estem treballant en un projecte que es diu Equia, que aquest projecte el que ens ajuda o el que estem construint és un framework precisament per poder identificar si algun algoritme té un biaix o no el té. No? I això ens ho ha de permetre al llarg de tot el cicle de vida d'aquest algoritme, no? No només abans en el moment de que es fa aquest algoritme. Bueno, i arribats a aquest punt, no? Hem de començar a caminar perquè hem dit, no? Bueno, ja hem partit d'aquesta reflexió aquesta reflexió que es va fer, no? Que van tenir l'oportunitat de fer amb els laboratoris d'aprenentatge, amb aquesta trilogia, i tenim un seguit de deures, de qüestions que tenim ja plantejades per quan puguem constituir aquest comitè d'ètica de les dades. Doncs bé, quins són? Doncs primer hem de designar els membres del comitè d'ètica de les dades. Com us he dit, tenim aquesta composició, però són moltes les persones que s'han posat i organitzacions que s'han posat en contacte també amb nosaltres manifestant la voluntat de ser-hi. El comitè ha de tenir la composició que ha d'estar aprovada, però també hem de veure com traslladar, no?, les qüestions que és la idea, no?, les qüestions sobre les que es reflexioni, que es parli i que puguin arribar, no? Un cop designats aquests membres, constituirem el comitè d'ètica de les dades, comunicarem també el procediment per plantejar temes a reflexionar. Hem de pensar que són molts, per exemple, els departaments, no?, que s'estan plantejant aquest ús massiu de dades, fins i tot com compartir determinades dades, no?, que puguem tenir i que ens afecten, no?, a més d'un departament. Doncs són qüestions que sobre les quals s'ha de reflexionar i que hem de tenir clar el procediment, no?, per plantejar aquestes qüestions i que després tinguin un retorn. I, evidentment, portar reflexió als temes prioritzats als laboratoris d'aprenentatge que us comentava, perquè, clar, per exemple, en aquest laboratori es va reflexionar 2 hores en cada bloc sobre algunes qüestions, però és que vam identificar que són molts àmbits sobre els quals encara s'ha de traslladar. Per exemple, amb el tema dels serveis proactius, van tenir l'oportunitat d'identificar, com us comentava, no?, experiències d'altres països que deies la intenció que té aquest servei proactiu és molt positiva i és una ajuda, no?, pel gestor públic. Gràcies, Solinda. Doncs, molt bé, això és fantàstic, però després veies en alguns casos, no?, com aquest algoritme, aquest servei s'havia d'haver retirat perquè estava prenent de manera incorrecta o s'havia produït un biaix, no?, per exemple, doncs, marginant d'un determinat col·lectiu, etc. I nosaltres el que volem és vetllar perquè en tot moment aquest algoritme pugui aprendre de manera correcta, no?, d'acord a l'objectiu que es planteja. I això, recordeu que posava la diapositiva, requereix també de supervisió humana, no?, de qüestionar-nos les decisions d'aquest algoritme. Per tant, per acabar, us encoratjo de veritat a participar, a seguir el que es parli, no?, i el que es reflexioni vers aquest comitè, perquè al final tindrà un impacte en el que serà la reflexió dels serveis públics, digitals, proactius i personalitzats. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Jordi Camí. Moltíssimes gràcies, Esther Manzano. Com hem vist amb la presentació que ens han fet, són dos comitès que tenen també una naturalesa més assessora. El CIRCAT es mou molt en el món de les bones pràctiques i també en l'autoregulació i crec que seria bo posar de relleu el repte importantíssim que té el CIRCAT en relació a la formació en bones pràctiques i per investigadors en integritat i ètica. En la recerca, un àmbit que ve a donar resposta, sens dubte, a una necessitat clau en aquest àmbit de la recerca. Pel que fa al Comitè d'Ètica de les Dades, té aquesta naturalesa assessora i no, crec que és molt destacable
tots aquests espais de reflexió prèvia que han dut a terme al voltant de l'ètica dels algoritmes, prèviament, inclús a la creació formal del propi comitè, i sobretot amb aquesta visió transdisciplinar que tenen. Són aquests espais de reflexió, sens dubte, han estat espais que porten innovació en tot aquest àmbit de l'ètica i crec que és una experiència molt a tenir en compte i molt de referència. Moltes gràcies. Passem al... Si hi ha alguna pregunta... Lali, no sé si hi havia alguna pregunta en el xat. Hi ha un comentari, em sentiu, oi? Sí, Val? Hi ha un comentari de l'Isidre Obregón que posa de relleu doncs, l'oportunitat no, de la resta de comitès d'ètica de participar i cooperar amb el comitè d'ètica de la dada. Simplement això. De moment no hi ha... Moltes gràcies. Us animem a exposar els comentaris o fer les preguntes que traslladaríem, si no, al finalitzar amb tots els ponents. I sense més, doncs, comencem aquest segon bloc. Demanem als ponents del segon bloc que s'incorporin i puguin obrir les seves càmeres. En aquest segon bloc tindrem l'ocasió de conèixer i compartir iniciatives i projectes destacats de tres comitès: del Comitè de Bioètica de Catalunya, del Comitè d'Ètica de Serveis Socials a Catalunya i del Comitè d'Ètica de Ferrocarrils a la Generalitat de Catalunya. En primer lloc, el secretari del Comitè de Bioètica de Catalunya, el senyor Josep Maria Busquets, ens presentarà el document del comitè Els drets dels ciutadans en la gestió de les seves dades de salut. Continuem parlant de dades. En segon lloc, i per part del Comitè de Serveis Socials, la seva presidenta, la senyora Begoña Román, compartirà amb tots nosaltres el balanç dels 10 anys del comitè i dels reptes que té aquest comitè plantejat. I per part del Comitè d'Ètica de Serveis Socials, també el doctor Josep Ramos, que és membre d'aquest comitè i alhora també del Comitè de Bioètica de Catalunya, ens traslladarà el posicionament en relació a les hospitalitzacions involuntàries en l'atenció a la salut mental i la Convenció de Nacions Unides sobre els drets de les persones amb discapacitat. Finalment, tindrem l'oportunitat de conèixer també el Pla d'Acció del Comitè d'Ètica de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, de la mà del senyor Antonio García, responsable de Responsabilitat Social de Ferrocarrils i membre del seu comitè. Us recordem i us encoratgem que si teniu preguntes les podeu anar formulant pel xat, les aniríem integrant al final de les diferents intervencions. Sense més, comencem doncs aquest segon bloc. Tens la paraula, Josep Maria. Endavant. Gràcies, Olinda. Gràcies, Olinda, per invitar al Comitè de Bioètica una altra vegada, que ja vas tenir l'oportunitat, amb alguna jornada prèvia, que el nostre president, el doctor Marc Antoni Brogi, fes una semblança del que era el Comitè de Bioètica de Catalunya. Intentaré posar la presentació, a veure... En principi, voldria fer abans de passar al document en qüestió, voldria fer una petita semblança del que hem fet en el comitè durant aquest 2020, que es prometia tan feliç a començament de gener que vam presentar el nostre diccionari de bioètica, que ara està en fase de revisió, però que ràpidament, en el mes de gener el vàrem presentar, i que ràpidament es va venir el dalt a baix de la pandèmia. No? Abans també havíem preparat... fet una proposta sobre, en aquell moment era proposta de llei sobre l'eutanàsia a nivell estatal, que no es va tenir massa en consideració. I després, ara, finalment, ja quan s'ha aprovat, estem treballant pues, sobre alguns aspectes de la implantació d'aquesta llei. Entre ells, per exemple, un document que hem fet ara és sobre la valoració de la capacitat de les persones que vulguin demanar aquesta prestació. També hem estat treballant alguns temes sobre una proposta que s'havia fet de modificació del Codi Civil de Catalunya, en el qual s'afectava
directament alguns aspectes relatius al consentiment i al consentiment informat en salut i també sobre temes de discapacitat i ingrés involuntari. Hem treballat també sobre temes que tenen relació amb la gravació de converses per prevenir el suïcidi en el telèfon de l'Esperança, antigament anomenat Decis aquí a Barcelona, sobre la possibilitat de compartir alguns codis diagnòstics que se'ns va demanar i que veurem després que té la seva importància en el tema de les dades, o amb un tema que és sobre les consideracions que es va fer en el Pla Estratègic d'Innovació i Recerca que impulsa el Departament de Salut, doncs s'hi van fer una sèrie, per part del Comitè de Bioètica, s'hi van fer una sèrie de consideracions ètiques perquè es millorés aquest aspecte. Però el gruix del treball del comitè durant aquest any 2020, evidentment, ha estat molt marcat per la pandèmia. En la primera onada, per exemple, quan els recursos eren escassos i hi havia que prendre decisions una mica dràstiques per tothom agradables, pues el comitè va fer un document molt breu sobre les consideracions ètiques que es tenien que tenir en compte en la limitació de recursos i en la priorització. En el mes dels mesos d'estiu, quan ja semblava que la cosa estava més assossegada, el comitè va fer un document més ampli en el qual es parlava de fer una reflexió sobre les decisions en temps de pandèmia, en el qual es parlava altra vegada sobre el tema de la prioritat, sobre el tema del respecte als drets, sobre el tema de la priorització, i ja es feien algunes mencions sobre el que podria passar doncs, amb el tema de quan hi hagués la vacunació. Cap a la tardor, quan va venir la segona onada, se'ns va demanar que féssim una petita posicionament sobre quins eren els criteris que es tenien de tenir en compte a l'hora de prioritzar certes activitats que feia que amb el llau d'ingressos es poguessin quedar aturades, per exemple, com era els transplantaments, cosa que havia passat durant la primera onada, no? I no es volia que passés en aquesta segona. Ja a principis de l'any en curs, de l'any 2021, el comitè va ser també demanat altra vegada, perquè ja havíem treballat molt amb Salut Pública, amb la Secretaria de Salut Pública, perquè fes una consideracions sobre la vacunació, que encara no estava plenament implantada, però es tenia certa recança de que hi hagués una més rebuig del que en un principi, de que sortosament hi ha hagut fins ara, no? I fa molts pocs dies també se'ns va demanar per part del departament que ens posicionéssim o que diguéssim el nostre parer sobre la proposta de passaport immunitari que ha fet la Unió Europea. Mentrestant, s'han anat treballant alguns altres documents, com el que presentarà el doctor Ramos sobre l'ingrés involuntari i que s'ha fet conjuntament amb el Comitè d'Ètica de Serveis Socials. Però també se n'ha fet un altre, ja eren treballs que el comitè portava fent des de feia temps, com aquest que és el de humanitzar i dignificar l'atenció durant l'embaràs i el naixement, que intenta fomentar el respecte pues, en aquesta part tan intensa de la vivència de les dones quan estan embarassades, no? Que és millorable l'atenció des d'un punt de vista del respecte a la seva voluntat. I l'altre document que hem acabat, que es va presentar ja a la tardor i es va aprovar al comitè, doncs és precisament aquest que es va demanar que se'n fes una breu semblança i que només serà una breu semblança, que és el del dret dels ciutadans a la gestió de les seves dades de salut. Tots aquests documents i les caràtules que us presento estan a la pàgina web del comitè, per tant, allà els podeu consultar. Els motius per què es va fer aquest document sobre
el dret a la gestió de les dades en salut dels ciutadans és perquè millorar l'apoderament del ciutadà perquè fa a la gestió de les seves dades de salut, que ja està reconegut a la Llei d'Autonomia de l'any 2020, en la Llei 21-2000, però que, evidentment, ha tingut algunes modificacions amb les noves normatives de protecció de dades, però que, a més, se n'ha fet, a vegades, una interpretació excessivament restrictiva des dels centres sanitaris i des de l'administració pública, i es voldria que, precisament, els ciutadans tinguessin un paper més rellevant i en el seu respecte als drets que els otorga la llei. La importància de les dades de salut a ningú se li escapa, perquè és evident que tothom que va al metge sap que el metge escriu amb una història clínica i que allà queden reflectides alguns elements que són necessaris per garantir la qualitat de l'atenció i la continuïtat d'aquesta. Sense això, doncs, evidentment, estaríem en situacions de fa molts anys i precàries i que no tenen sentit qüestionar-les. I també, a part d'aquesta millora de la qualitat i de la continuïtat assistencial, les dades sabem que s'utilitzen també per a la recerca biomèdica, per a la recerca en salut pública, tal com estem veient actualment amb tot el tema de la pandèmia, des del punt de vista epidemiològic, i la gestió dels sistemes i la mateixa gestió dels sistemes de salut. Per tant, la informació d'aquestes dades ha millorat molt en tots els processos d'informatització. Doncs permeten que les persones que se li registra una informació a la seva història clínica a Figueres pot ser consultada si aquesta persona està a Tortosa i se li pot consultar al moment. Ara bé, això també ha tingut una repercussió sobre la pràctica del professional, perquè tots sabem que hi ha a vegades la sensació de que el professional està més pendent de la pantalla que no precisament del que li pugui dir el malalt. I a part, com que s'han d'omplir molts dels registres que s'estan demanant, perquè és molt més fàcil obtenir aquestes dades, a vegades porta a una certa rigidesa amb i una pèrdua en l'empatia i en la qualitat de l'atenció. Aquests són alguns perills, a banda dels grans avantatges que porta. Les normes que regulen aquesta gestió de les dades és, evidentment, i que s'ha de tenir en compte, és la Llei de Protecció de Dades de l'any 2008 a nivell estatal, que deriva del reglament de la Unió Europea de l'any 2016. És una normativa, la de protecció de dades, que no afecta de manera molt específica la legislació sanitària, que ja venia regulada per la Llei 21-2000, torno a repetir, la Llei d'Autonomia del Pacient, però sí que fa algunes especificacions en el camp de la recerca i també, per exemple, quan tracta de les dades de les persones difuntes, de les quals se'n desprèn una major laxitud en el seu tracte. La norma de la llei d'aquesta nova de protecció de dades també incorpora la presència de la figura del responsable de protecció de dades, que està en els centres sanitaris i també en l'administració. Des del punt de vista ètic, que és el que tracta el document que podeu consultar, que això només és un brevíssim resum del seu contingut, parla dels valors que posen en qüestió. O sigui, per una banda, el dret de que les persones puguin gestionar les seves dades de salut, i aquelles que volen o que no volen que siguin admeses, però també els perills o els danys que es pot portar quan aquesta gestió a vegades no es fa o bé o es fa amb excés, o sigui, potser es limita amb excés les seves dades.
es planteja fins a on es pot respectar el desig del malalt aquesta gestió de les seves dades de salut. Hi ha d'haver-hi algun límit, no n'hi ha d'haver-hi cap. Llavors, el document parla, per intentar donar resposta a això, a una manera de com haurien d'entendre els antics drets ARCO, el que avui en dia parlem que hi ha els drets ARSOPOL, amb la nova modificació de la llei. I, sobretot, es posa èmfasis en el document en què aquesta gestió no hauria de ser una mera gestió burocràtica, de dir amb el consentiment n'hi ha prou, o s'entreguen les dades, o es borren, o no s'accepta, sinó que s'hauria de basar en un diàleg i particularitzat a cada cas, sapiguent per què la persona vol una dada o no vol que aquella dada consti a la història, parlant-ne, reunant-ne, ponderant-ne les conseqüències de cada cas. Així, llavors, el document ja analitza una mica els diferents drets, i el primer de tots és el dret d'accés, perquè tothom té dret a saber allò que se sap d'ell i qui no se'n fa, i per tant accedir allà on està aquesta informació, que normalment és a la història clínica, però també sabem que pot existir en algun altre registre que s'ha derivat. Aquest dret d'accés ja està, repeteixo una vegada més, contemplat a la història clínica, a la llei d'autonomia del pacient de l'any 2000, però no sempre s'ha fet de la mateixa manera i no per tots els centres s'ha fet de la mateixa manera. A més, la llei d'autonomia del pacient preveu que els professionals sanitaris puguin fer una reserva de les anotacions subjectives, allò que consideren anotacions subjectives. Per exemple, penso que aquest pacient no s'està prenent prou la medicació o té problemes familiars o ha tingut relacions amb alguna altra persona. Perdó, s'estim bé? Sí, vale. 3 minuts, Josep Maria. Vale. El comitè sempre s'ha manifestat perquè aquests drets no fossin, les anotacions subjectives desapareixessin. O sigui, la reserva d'aquestes anotacions subjectives. Bueno, també sobre el dret d'accés s'ha plantejat que aquests drets d'accés també cal conèixer si hi ha hagut accessos inadequats. És allò, dir que aquells professionals que no els hi corresponia a accedir a aquesta informació, pues, sapiguer per què ho han fet i que els centres n'han d'estar alerta. Hi ha el dret de rectificació, que és la possibilitat de que les persones rectifiquin aquelles informacions que veuen que consten en la seva història clínica, que això avui en dia és més fàcil amb l'aplicació de La Meva Salut, que moltes persones ja tenen activada, i per tant veure que hi ha coses que es poden rectificar. Per exemple, jo aquest quiste que diu que tinc o aquesta intervenció a mi no se m'ha realitzat. No? Però tot això s'ha d'argumentar. El dret a la supressió expressa que durant un temps hi ha dades que es poden eliminar o com a mínim bloquejar el seu accés perquè ja deixen de tenir sentit o perquè en el procés de l'assistència, i tenir en compte que moltes vegades les persones volen que no figurin determinades informacions perquè pensen que hi poden haver-hi, no es pot controlar exactament aquesta dada. Sobre el que més potser més ha treballat i més important aporta aquest document, una reflexió que crec que és important, és que evidentment no s'ha de demanar el consentiment per escriure la història clínica, perquè és un acte inherent a l'atenció sanitària, però sí que hi ha d'haver-hi la possibilitat de que si un pacient vol només compartir determinada informació amb el professional que l'assisteix, això hauria de ser valorat i ser possible, perquè sabem que la història clínica avui en dia es comparteix en molts àmbits i per molts professionals i no tothom té la confiança de fer confiança en els mateixos persones.
aquest dret a l'oposició s'ha de ponderar i valorar-ne el risc que això comporta. No? Bueno, el document acaba amb una sèrie de recomanacions que ja tornen a parlar del que ja reiteren una mica el que he dit, però sobretot parla molt de tenir la perspectiva del ciutadà, de que les institucions sanitàries han de fomentar formació i informació sobre aquest respecte al que els drets de les persones tenen de gestionar la seva salut, les seves dades, a controlar els accessos indeguts, cosa que ja s'està fent però que s'ha de millorar, i establir que les eines informàtiques siguin les adequades per millorar la confidencialitat i aquest ús segur. I, bueno, en principi, aquí bueno, reiterem això, no? De que les anotacions subjectives és una cosa que nosaltres, el comitè, no hi està massa d'acord i que creiem que hauria de ser canviat. Això és tot i, bueno, sento que hagi estat un miqueta llarg. Gràcies. Hola, bon dia a tots i gràcies per... Se'm sent bé, espero. I gràcies per la invitació i la tercera vegada que som aquí i encantades de poder-vos fer, compartir amb vosaltres les següents reflexions. La compartiré amb el meu col·lega psiquiatre Josep Ramos, que presentarà un document nostre. Per tant, es dividirem la nostra part en dos, la nostra participació en dos parts. La primera, molt breu, sobre comitè, reptes i dificultats i el que hem fet fins ara. Sobre el que hem fet fins ara, voldria subratllar el següent. Nosaltres es van constituir fa 10 anys, efectivament el 2010. Ara, al juliol del 21, faríem 11 anys. I, fonamentalment, voldria destacar quatre aspectes de la tasca realitzada. La primera és moltíssima formació per a que els professionals poguessin apuntar-se això de la deliberació ètica, tant de casos com de polítiques, i la formació ha estat tan molt liderada pel departament, que va canviant de nom, de benestar social i família, de treballs, afers socials, però sempre ha estat una opció molt forta la de subvencionar la formació dels professionals. També ha hagut entitats privades que han fet molta formació dels seus professionals i aquí s'ha fet moltíssima tasca, que s'ha vist, i aquest és el segon punt i jo crec que és el gran èxit, s'ha vist reflectit en la proliferació del que anaven buscant en aquesta formació, que és la creació del que vam anomenar espais de reflexió ètica en serveis socials. Els espais de reflexió ètica en serveis socials són òrgans una mica més petits que el que sol anomenar-se comitès d'ètica, perquè van voler canviar de nom no només per fer la diferència, sinó també perquè hi havia diferències. Claríssimament no és tan interdisciplinar, la majoria són persones que venen del món social. Si són estudis universitaris, ens quedem amb educació social, treball social i alguna psicologia, però en línies generals la interdisciplinarietat en un centre no estava garantida. I després, la estructura dels serveis socials és molt variada. Hi ha tanta qüestió pública, local, com autonòmica, com diputacions, privada, i per tant van voler crear estructures molt àgils, molt flexibles, tant en la seva interdisciplinarietat com el nombre de persones que el constituïen. Demanaven un mínim de 5 membres per constituir un espai de reflexió ètica i un mínim de 20 hores de formació en cursos. Val? En aquest moment, ja insisteixo, aquest ha estat el gran èxit, tenim 100 espais d'ètica en serveis socials registrats. I la paraula és registre, perquè no vam voler mai entrar-hi en un concepte molt formal que podia burocratitzar i, per tant, ralentitzar o fins i tot paralitzar la constitució d'espais, que és el concepte d'acreditació. No vam voler entrar-hi en aquest concepte i el que sí que fem és ajudar-los a formar-se i fins i tot acompanyar-los una vegada formats a millorar les seves capacitats deliberatives de casos i també, sobretot, aquesta és una darrera iniciativa que estem intentant dur a terme, recopilar els casos en serveis socials amb una biblioteca de casos perquè siguin públics, anonimitzant totes les dades, perquè totes les altres ERES es poguessin beneficiar.
En aquest sentit, i fem una jornada anual per a juntar-nos als espais de reflexió i els nous i els antics anar compartint experiències. Igualment, ja estem per a que se noti més la bona relació entre el comitè d'ètica, que no avalua ni analitza casos particulars, sinó que això pertany als espais de reflexió. Ara ensenyaré a què fa pròpiament el comitè d'ètica i serveis socials, que no són casos particulars, sinó més temes transversals i polítiques públiques. Amb els espais de reflexió, el que sí que fem també és cada any nosaltres com a comitè, malgrat que no hi hagi acreditació, tenim un feedback amb ells. És a dir, es demanem que ens presenten una memòria de què han fet i ens mirem cada any què estan fent. Ens anem assessorant quan ells ens han demanat de que no se n'en surten en determinades problemàtiques. Avaluem els seus documents internament i si considerem que val la pena compartir-los, es pengem i es donem una difusió més enllà de lo que és la seva pròpia institució. I ara just comencem a treballar amb ells, espais de reflexió i comitès d'ètica, algunes polítiques que venen a petició d'ells. És a dir, quan un espai de reflexió se troba una problemàtica però creuen que necessitem fer-la conjuntament, ara estem començant a fer aquest tipus de comissions conjuntes d'espais de reflexió ètica i comitès d'ètica. I per últim, la feina més important que fem nosaltres, a part de la formació i d'acompanyament dels espais de reflexió i d'anar institucionalitzant aquestes biblioteques de casos per anar creant cultura ètica en els serveis socials, perquè no hi havia res, hem fet també documents. Hem fet documents de tipus molt variats. Per exemple, el tema de drets i deures va ser el primer document que vam fer de persones grans en entorns residencials. La intimitat en les persones en entorns residencials, siguin persones grans o persones amb graus de dependència molt, molt elevats o discapacitats intel·lectuals. Hem fet també documents sobre contencions, sobre el tema de les contencions mecàniques, farmacològiques, normalment també, fonamentalment en entorns residencials, amb l'ànim de reduir-les. Hem treballat el tema de les figures de suport, que això s'haurà d'actualitzar, perquè hi ha una, com de seguida després explicarà el doctor Ramos, un canvi important amb les qüestions de les tuteles, però teníem un document sobre figures de suport amb persones que tenien una modificació de la capacitat d'obrar. I teníem també uns documents sobre la retenció hospitalària de nadons, quan són nens que no es pot garantir que la família, els pares, puguin fer-se en càrrec i, per tant, s'ha de fer una retenció hospitalària. I això ho fan serveis socials, en concret, treballadores socials. I és un document que ajuda, que orienta a prendre decisions realment tràgiques. I el darrer document l'hem fet conjuntament amb el Comitè de Bioètica de Catalunya, que és el que just després seguit us presentarà el doctor Ramos. Aquesta simbiosi, aquesta bona relació entre el Comitè de Bioètica de Catalunya i el Comitè d'Ètica i Serveis Socials de Catalunya era cabdal. Teníem una comissió mixta des de bon començament i algun que altre document hem fet conjuntament. I avui hem decidit presentar-vos aquest que hem fet conjuntament. Cada vegada més les barreres, les línies entre allò estrictament social i estrictament clínic se desdibuixen i, per tant, era molt important aquesta cooperació a l'hora de fer tasques i poso a la disposició perquè la dimensió social està molt present amb altres comitès que aquí esteu presents. Vaig ara als reptes. Com heu vist, hem dedicat molta estona a institucionalitzar i, sobretot, a formar gent. I el primer repte que tenim és que l'estructura de serveis socials, insisteixo en aquesta qüestió, tant a nivell local com autonòmic, és molt, molt, molt variada. És molt variada i es donen dues condicions, a més. Una és que els professionals roten molt segons quin tipus d'àmbits. És a dir, ens trobem en que hi ha hagut gent que s'ha format, que ha creat un espai de reflexió i se marxa. I llavors queda l'espai com tornen a haver de començar. Aquesta, per una banda, altíssima rotació dels professionals en l'àmbit de serveis socials, sobretot en uns àmbits més que en altres, la gran varietat d'estructura en la que es mouen els serveis socials i també, i no és un tema menor, les angoixes existencials altíssimes amb les que han de lidiar els professionals fa que siguin professionals molt avançats a l'acció,
molt, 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 molt exposats i posats a haver de gestionar conflictes en un alt àmbit de complexitat, d'urgència, d'incertesa i, per tant, de risc, són persones que estan molt ben formades per a prendre decisions, però no tant per escriure-les, no tant per a deliberar-les amb un equip i, per tant, no és una tradició en aquestes professions relativament joves molt avesada a la reflexió i a la escritura. Aquest gran compromís de tots aquests magnífics professionals amb la seva tasca fa que quedi molt poc temps alliberat per poder fer aquesta tasca, que la volen fer, però no hi ha alliberament. La precarietat laboral tampoc ens ajuda. Això són reptes que hem d'aconseguir superar alliberant a les persones que formen part d'espais o que formen part de comitès que s'alliberi d'espai perquè puguin tenir el sossec i la calma i la tranquil·litat per poder escriure més sobre les seves narracions i les seves narratives. El Comitè d'Ètica i Serveis Socials també ha fet moltíssima bona feina interrelacionar-se amb els altres comitès d'ètica de serveis socials a nivell, sobretot, de territori espanyol i ajudar també a formar-los en algunes comunitats autònomes, com ara en el seu dia recent formada de la Comunitat Autònoma d'Andalusia. Un altre repte que tenim és que nosaltres vam descobrir que som un òrgan de participació, que el Comitè d'Ètica té una ordre que el constituïa que va néixer com un òrgan de participació. I això explicava per què estava constituït amb una sèrie d'entitats i persones que per la ordre jurídica que ens constitueix havien de reglamentar-se. Ho vam descobrir tard perquè, com que els que es van demanar l'encàrrec donaven per suposat que anaven molt de la mà de lo que és un comitè d'ètica i ens miraven sempre en el germà gran que havia estat el comitè bioètica, no ens van caure en què es van constituir en un òrgan de participació. I això té unes limitacions serioses a l'hora de fer un comitè d'ètica. Per tant, ara estem fent un procés de créixer, hem fet 10 anys i, per tant, estem mirant de canviar la nostra constitució jurídica, constituir-nos com a tals independents, i estem intentant mirar, i això és una reflexió interna que tenim, demà tenim un ple que estem discutint, que com desitjaríem que fos el decret pel qual ens constituïssin jurídicament com un òrgan clarament independent i molt més flexible. Per què? Perquè el problema que hem tingut no ha estat en absolut. Això no ha estat un problema en el seu funcionament, com ho podeu veure, però sí que ens trobàvem que a l'hora de trobar persones que formessin part del comitè ens veiem molt lligats a que haguessin de representar institucions, tot i que els membres tenien molt clar, i així ho han demostrat al llarg d'aquests anys, la seva independència, que no venien representant la seva institució, a l'hora de triar persones o a l'hora de triar perfils que la realitat tan accelerada social ens obligava a incorporar i que no estaven darrere ni d'un col·legi ni d'una entitat, doncs ens posava moltes dificultats a l'hora de cobrir perfils de persones que necessitaven i que per les qüestions del perfil que havien de cobrir no es podien i convidar. Per tant, estem en aquest procés intern de canviar, de deixar de ser un òrgan de participació i mirar com es tria millor a les persones per a que sigui més transparent la necessitat de la perspectiva que aquesta persona ha d'incorporar sense que hagi de representar a cap institució ni a cap entitat pública. No? Per tant, no es tracta de que hi hagi tant persones que venen de l'administració, tants persones que venen dels col·legis professionals, tants persones que venen d'entitats, sinó que sigui més quina persona es postula i quina perspectiva creiem que aquesta persona podria incorporar i que és cabdal per el tipus de problemàtiques que el Comitè d'Ètica té en aquest moment. Ho deixaria aquí i el que faig ara és passar la paraula al meu col·lega i amic, el doctor Ramos, que ens presenta el document que hem fet conjuntament amb el Comitè de Bioètica de Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, Begoña. Gràcies també per la invitació. Jo acabaré d'ocupar aquests 10 minuts dedicats al Comitè d'Ètica de Serveis Socials, però també parlo en nom del treball conjunt que hem fet amb el Comitè de Bioètica de Catalunya. Tant Begoña i jo tenim l'oportunitat i el privilegi de pertànyer a tots dos comitès i formem part d'aquesta comissió mixta. A partir de l'estratègia aquesta ha aparegut aquesta en concret de treballar el tema de les hospitalitzacions involuntàries en l'atenció a la salut mental en el context de la Convenció de Nova York.
Evidentment, no serà fàcil fer una síntesi d'aquest document, però és el que intentaré fer a partir dels propers 9 minuts i escàs. El problema, centrem el problema. Crec que la majoria coneixeu la Convenció de Nacions Unides sobre els drets de les persones amb discapacitat, en endavant en direm la Convenció, que va ser aprovada precisament per Nacions Unides a Nova York l'any 2006 i que des de l'any 2008, amb la signatura per part de l'Estat espanyol, forma part de la nostra legislació en el màxim nivell. La Convenció és un element absolutament benvingut en l'àmbit de la discapacitat. El que planteja és un canvi de paradigma a l'hora d'entendre-la per tal de passar d'un model que entén la discapacitat com un objecte o com subjectes que s'han de rehabilitar a parlar d'un model social basat en drets. Per tant, el que planteja la Convenció és un canvi en aquesta mirada relativa a que les persones amb discapacitat han de tenir els mateixos drets que la resta de persones. Una de les seves aplicacions de la Convenció és l'observació general número 1 sobre l'article 12. L'article 12 de la Convenció parla d'igual reconeixement com a persona davant la llei. Aquesta observació general, que està legitimada per la pròpia ONU, planteja una sèrie de qüestions de com aplicar aquest dret, que, entre altres qüestions, replanteja la de les modificacions de la capacitat, que és una cultura extensíssima en el nostre àmbit i molt abusiva, per cert, de la qual la Begoña ha citat molt de passada, però, a més, en aquesta observació fan una incursió en una aplicació de la, del no reconeixement d'aquestes persones davant la llei, fan, dic, una incursió en l'àmbit de la salut, en l'àmbit de la clínica, i plantegen la necessitat de prohibir les legislacions que accepten o preveuen alguna forma d'intervenció forçosa en les persones que pateixen trastorns mentals, discapacitats intel·lectuals o altres trastorns o estats clínics que puguin afectar la funcionalitat, la capacitat cognitiva. I, a més, també plantegen la seva dissensió respecte del concepte de competència o la capacitat de les persones de prendre decisions autònomes, negant, per tant, la validesa de qualsevol valoració sobre aquesta qüestió. Aquest és el nucli del problema. La Convenció defineix la discapacitat referint-se a les persones que tenen deficiències de tipus físic, mental, intel·lectual o sensorial a llarg termini que, a l'interactuar amb diverses barreres del context, poden impedir la seva participació plena i efectiva en la societat en igualtat de condicions que la resta. Veieu que la mateixa definició ja diu clarament quin és l'enfocament, quin és l'objectiu referit a aquest canvi de model d'aquesta mirada rehabilitadora a aquesta mirada més d'atenció als seus drets i acceptació d'uns drets que els posen en igualtat de condicions. Un dels problemes que plantegem com a reflexió és que en aquesta convenció planteja en igualtat de condicions tota mena de discapacitats d'origen tan divers com una discapacitat física, sensorial, mental o intel·lectual. I nosaltres pensem que no totes aquestes deficiències són iguals ni condicionen de la mateixa manera la vida de les persones ni generen les mateixes barreres socials. Això plantejarà després, en l'aplicació del seu contingut en l'àmbit dels drets, plantejarà una dificultat de no diferenciació d'aquestes dificultats, d'aquestes barreres que cada una d'aquestes tipus de deficiència poden generar. El document té aquests capítols, una introducció per centrar el problema, una qüestió preliminar de reflexió sobre l'autonomia i la vulnerabilitat, entenent que no només l'ésser humà té com a condició fonamental la seva necessitat de llibertat i de prendre decisions autònomes, sinó també com a condició de la seva naturalesa hem de parlar de vulnerabilitat. En aquest sentit, és lògic que la Convenció no en parli massa d'això, perquè s'adreça a aquesta qüestió de reivindicar aquests drets que comentava, però nosaltres, a l'hora de veure l'aplicació de tot això, creiem que hem de parlar també de vulnerabilitat. Després entrem en el tema dels ingressos involuntaris. El document se centra exclusivament en la figura de l'internament involuntari,
tot i que hi ha altres formes que també podrien estar dins d'aquesta mateixa visió. Però hem preferit parlar molt en concret d'una d'aquestes figures que entenem com a fonamental. Fa una revisió de les pràctiques de les hospitalitzacions involuntàries i del paper de la família en aquestes situacions i per després entrar en l'anàlisi dels aspectes que tenen a veure amb la qüestió dels internaments involuntaris de la Convenció i de l'Observació General, número 1, i finalment unes conclusions i recomanacions. En la pràctica de l'internament involuntari, la reflexió que fem planteja diguem-ne, una anàlisi de situació en la qual s'accepta que és evident que encara es produeixen situacions de discriminació de les persones que pateixen algun tipus de discapacitat, que la forma de la figura de l'hospitalització psiquiàtrica involuntària, parlant més concretament, aquesta pràctica és molt heterogènia en els diferents països de la Unió Europea i això té a veure amb diferències clares en la seva legislació i que en general es considera una pràctica excessiva, massa freqüent i sovint abusiva. És cert que tenim hi ha teòricament alternatives assistencials per a moltes situacions que lamentablement acaben en un ingrés involuntari, que a més l'aplicació de la mesura es fa d'una manera excessivament formalista, com un mer procediment, tant des del punt de vista dels clínics com des del punt de vista del sistema judicial, que a més la legislació aplicada als menors de 18 anys i a les persones amb modificació de capacitat no és una legislació apropiada i plantegem alguns canvis, que no es té en compte de manera suficient el paper de la família com a cuidadors principals de moltes d'aquestes persones i el seu accés a la informació, almenys en relació al seu paper de cuidador al que feia referència i que, a més, constatem que no hi ha dades fiables de quina és la realitat a Catalunya. Hi ha uns conceptes claus... Tres minuts. Sí, uns conceptes claus en la reflexió que tenen a veure amb aquesta qüestió de l'autonomia i de la vulnerabilitat i també amb la reivindicació de la competència, la capacitat de decidir de les persones i de la necessitat d'avaluar això, perquè sense aquesta avaluació no hi ha consentiment informat. El consentiment informat implica la capacitat de la persona d'entendre la informació, de valorar-la i de poder prendre una decisió autònoma. També recordem que, a diferència d'altres patologies, en l'àmbit de la salut mental, els dèficits funcionals poden acabar amb trastorns conductuals que interrelacionen amb el context i que, per tant, generen situacions de risc no només per la persona, sinó a vegades també pel seu propi entorn. En qualsevol cas, la figura de l'internament és una excepció a la norma fonamental del consentiment informat i fem èmfasi en què no es tracta d'hospitalitzar involuntàriament a persones que tenen una discapacitat, sinó a situacions concretes, clíniques, on hi ha un trastorn reconeixible, identificable i que pot requerir aquesta intervenció. Aquesta intervenció ha de seguir uns criteris fonamentals que posem en el document i, finalment, en les conclusions, els dos comitès estan plenament d'acord amb el plantejament de la Convenció respecte als drets de les persones amb discapacitat, però, a diferència del que planteja alguna de les seves aplicacions escrites, diem que a vegades, en certes circumstàncies, poden ser necessaris i beneficiosos aquest tipus d'internaments i algunes figures que puguin coartar, d'alguna manera, puguin restringir la llibertat de persones que en aquell moment no tenen aquesta capacitat de prendre decisions. Fem una sèrie de recomanacions en relació a millorar les pràctiques, en relació a que hi hagi àmbits especialitzats del dret per a aquests temes en l'àmbit del sistema judicial, modificar algunes normes legals relatives a la minoria d'edat i a la modificació de la capacitat, com deia, a reforçar l'estratègia que té el Departament de Salut en l'àmbit de la salut mental en el que té a veure amb les alternatives a l'hospitalització involuntària, més atenció a domicili, més atenció en crisi. Cal que incorporem indicadors per tenir clara quina és la pràctica real que es fa a Catalunya i una estratègia de formació molt important en tota la xarxa respecte a aquestes qüestions i a com això està relacionat amb els drets de les persones. Aquest ha estat el grup de treball, hi ha persones
que provenen del comitè de bioètica, altres del comitè de serveis socials, altres pertanyem als dos. Vam invitar persones de l'àmbit del Pla Director de Salut Mental i Addiccions del Departament de Salut i vam invitar persones externes que són referents respecte d'aquestes qüestions en l'àmbit de la convenció. Finalment, el grup de treball no va aprovar per unanimitat el document i van haver-hi dos vots particulars de dissensió i que es van incorporar també en la discussió final que es va fer en els dos plenaris, conjuntament amb els dos plenaris, que va aprovar aquest document definitivament el mes de març. Moltes gràcies. Demanar la paciència perquè intentaré explicar-vos un procés que no coincideix amb el títol que havíem posat i ara us explicaré per què. I agraïm-vos també aquest espai de participacions que podem compartir les experiències. Començo per presentar-me jo mateix. Jo soc responsable de responsabilitat social de Ferrocarril. Vol dir que no soc una persona experta en ètica ni tinc una formació que tingui expertise en aquest sentit. De fet, passar a ser membres del comitè d'ètica, tal com ho entenem nosaltres, intentem que sigui una participació de qualsevol persona de l'empresa que vulgui estar al comitè. Nosaltres som 7 membres, som 7 persones i d'acord amb el nostre reglament, qualsevol persona de Ferrocarrils pot accedir, pot presentar-se, pot postular-se per una candidatura espontània o quan s'obre un procés participatiu per presentar candidatures i formar part del comitè. Només tenim dos paràmetres, és que hi hagi paritat de gènere en el comitè i que hi hagi diversitat funcional, o sigui, que hi hagi persones diferents àrees de l'empresa i de coneixement de l'empresa i no té a veure amb la funcionalitat vertical, sinó amb les àrees de gestió. O sigui, no, qualsevol persona Ferrocarril que vulgui estar es podrà presentar en els processos participatius que fem cada 4 anys, que és quan renovem. Això vol dir que nosaltres som membres temporals. Jo porto 2 anys al comitè i em queden 2 anys més per estar. I intentem que hi hagi aquesta renovació de persones que puguin formar part d'aquest òrgan, que és un òrgan de divulgació, és un òrgan d'impuls, un òrgan que fa recomanacions, que fa respostes també a les consultes que s'arriben, que també el nostre mandat és anar adaptant el codi ètic de Ferrocarrils a la realitat del moment que ens toca viure i després fer un report anual de la nostra gestió. I volia dir al principi que no coincidia del tot la presentació a la presentació que us havia preparat i ara us explico per què. Bueno, passo a compartir la presentació que havíem preparat. El principi de la ponència deien que era el pla d'acció del comitè d'ètica de Ferrocarrils. Hem pensat que no hauria de ser així i hem canviat, si veieu... Pots posar el mode de presentació, sisplau? Vale, és que triga una mica, ja l'he donat ara. Que nosaltres hem pensat que no ha de ser el pla d'acció del comitè. El comitè, ja us he dit, que és un òrgan que temporalment anem canviant les persones, però sí ha de ser un pla d'acció que nosaltres proposem a la direcció perquè sigui per la gestió ètica de Ferrocarrils. No només de com ha de funcionar el comitè, sinó com podem gestionar l'ètica dintre de Ferrocarrils, què podem fer per millorar i per un període de temps que ara us diré que ens hem posat, arribar a l'excel·lència. Nosaltres volem ser ambiciosos, volem ser compromesos i la nostra meta d'aquí a uns temps és arribar a l'excel·lència en aquest sentit i, a més, que sigui avaluable. Us he posat també un hashtag de ser ètics. Aquest forma part d'una estratègia més global de l'empresa, que nosaltres li diem l'estratègia d'activisme. I un dels eixos, dels 4 eixos que té aquesta estratègia d'activisme és ser ètics. Perdoneu.
dintre del aquesta proposta que tenim, que ara encara no és definitiva, perquè és un document que encara estem treballant i que ha d'aprovar la direcció, treballem en un marc conceptual que veieu que les paraules que fem servir, destinacions, línies, itineraris, plans de recursos, són paraules que acostumem a fer servir en una empresa de serveis de mobilitat com nosaltres. I en aquesta exposició sí que m'agradaria demanar-vos, ja sé que no podem interpel·lar i fer preguntes i fer un diàleg, però sinó a través de les preguntes del chat, de posar-nos aquestes qüestions que puguin sortir i sobretot aquestes actuacions que es poden ajudar a millorar aquest pla que dic que encara és un esborrany i que encara no és definitiu. Aquest pla que estem preparant té un objectiu general que és sobretot enfortir la nostra cultura ètica. Enfortir la cultura, l'ètica i la integritat de l'organització, perquè estem en un món que cada vegada és més complex, la tecnologia avança molt, nosaltres tenim un sector que també estarà molt afectat per les avances tecnològics. Són un sector on la confiança és una part molt important i això es veu, per exemple, en l'ocupació del transport públic i tornar la confiança de les persones de poder fer servir aquest transport públic, perquè han baixat molt les dades d'ocupació i hi ha persones que han perdut la confiança que tenien en el transport públic i l'han de recuperar. Això seria un dels objectius que tenim, recuperar aquesta confiança i amb processos que siguin més participatius, més de cocreació i on hi hagi més diversitat. Nosaltres som d'origen, veníem de ser una empresa ferroviària on, per exemple, hi ha una participació molt més alta d'homes que dones, perquè els oficis ferroviaris normalment l'havien ocupat homes. I el nostre repte, un dels objectius que tenim és poder arribar a aquesta paritat i poder ser una empresa que representi més a la societat en quant a gènere i en quant a diversitat cultural i ètnica també. Semblar-nos a la societat. Jo crec que és el compromís que tenim per endavant i aquest pla seria un pla que també hauria d'ajudar-nos en aquest sentit. Us posem aquest cartellet de més ètic i més compromesos i el hashtag jo soc activista perquè forma part d'una estratègia més global d'aquest pla d'acció. I després, quan els objectius específics, volem que sobretot aquest sigui un marc de referència en la presa de decisions, en tot els àmbits de la gestió i d'una visió total de ferrocarrils. Totes les persones es puguin veure integrades i es puguin veure reflectides en aquest pla. Per una altra banda, els reptes que identifiquen aquestes destinacions on volem arribar, ens han d'ajudar a fer accions que permetin establir un alt nivell de coherència entre allò que diem i allò que fem. De vegades, tenim tothom té la tendència a mostrar aquelles parts bones que té, no? I mostrar aquelles bones pràctiques que fa. Però nosaltres volem que aquesta identificació i aquestes declaracions institucionals o aquestes exposicions públiques que tenim guardin aquesta coherència entre el que estem dient i el que realment estem fent. I volem que hi hagi una transparència també en l'aplicació d'aquest canvi, d'aquest model. Per això hem elaborat un full de ruta, que aquest full de ruta serà 21-30. Nosaltres, el full de rutes estratègics de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, estem treballant en l'àmbit 2030. Per què? Perquè estan reflectits a la pròpia estratègia de l'empresa, l'estratègia 10-30 de l'empresa, perquè estan emmarcats dintre de l'agenda 2030 del govern, en la que nosaltres també fem nostra, i perquè estem emmarcats a l'estratègia d'activisme 2030, també de ferrocarrils, on, com us deia, el CETIX és un dels quatre eixos principals. Us vull explicar també el marc conceptual en el que estem treballant. Estem treballant en un marc de 5 dimensions, on identifiquem que és l'ètica per decidir,
l'ètica per liderar-nos i relacionar-nos, l'ètica per transformar, l'ètica per confiar i l'ètica per governar-nos. I partint de l'anàlisi de lo que hem fet fins ara, com es deia, jo porto 2 anys en el comitè, però hi havia un comitè anterior, ja portem diversos anys treballant en aquest sentit, i diversos anys actuant dintre de l'organització, influint també per integrar l'ètica en la presa de decisions i en el dia a dia de lo que fem. Hem treballat en diverses actuacions, amb els proveïdors, internament, però en aquest camí recorregut creiem que hem de donar un salt més qualitatiu en quant a ambició. I l'ambició són totes aquestes accions que volem posar en marxa. Després de l'anàlisi, es toca definir aquests reptes que tenim en cadascuna d'aquestes dimensions perquè ens permetin avançar en aquest sentit que us explicava. I després fer aquests itineraris, parades, i establir els recursos que necessitem per arribar als reptes seguint aquests itineraris i fent les parades d'accions concretes que volem fer i que també us explicaré més endavant. Us deia que teníem 5 reptes. El que vosaltres diem destinacions, no? Dintre del nostre llenguatge. El primer repte, que jo crec que és més, un dels més importants que tenim, els 5 són importants, però jo crec que aquest ens interpel·la molt, que és introduir l'ètica en totes les decisions que fem a l'empresa i dintre del funcionament habitual dels equips que tenim de ferrocarrils, dintre d'altres comitès que tenim, com actuen les persones, però sobretot en la presa de decisions, en tots els òrgans que poden prendre decisions dintre de les 100 persones que estan en un col·lectiu de lideratge, que són les persones que prenen decisions sobre temes del dia a dia i persones que tomen decisions sobre temes estratègics, establir aquest model de presa de decisions on l'ètica per decidir sigui una constant. Això és un gran repte que tenim, que posem sobre la taula i que volem engegar-lo, i us explicaré després un exemple. Després, clar, tenim que, si volem que les persones prenguin decisions, fent servir l'ètica com un camí sempre per decidir, necessitem tenir aquesta capacitació ètica, desenvolupar aquest talent ètic dintre de les persones. Volem formar equips que liderin també aquesta part. Tenim previst proves pilots per poder establir quin és el millor mecanisme que tenim per aplicar de manera quotidiana aquestes conductes que nosaltres desitgem que siguin les conductes esperades i que coincideixen amb els valors de l'empresa. 3 minuts, Antonio. Gràcies. Val, vaig ràpid. El tercer seria volem transformar, con lo qual prenem decisions, capacitem per transformar. Volem que aquesta sigui una relació també amb els grups d'interès. Això vol dir que no només ho hem de fer internament, sinó que hem de col·laborar amb tots els nostres grups d'interès, per exemple, amb els proveïdors, amb les persones usuàries, amb qualsevol grup d'interès en el que treballem. I establir també un model ètic de governança que ens ajudi a gestionar tot això. Us deia un exemple ràpid d'un itinerari del repte 1, no? Per integrar l'ètica a la presa de decisions, d'on nosaltres fem diferents parades, tallers, propostes culturals, lloc d'equips, cinefòrums, àgora, text de lectura, procediments, repositoris, on volem treballar juntament, primer en un grup pilot, que ens ajuda a identificar aquest model de presa de decisions. I us deia, necessitem recursos. I aquests recursos, aquesta caixa d'eines que necessitem, establint diferents nivells, no? Tallers de liberació ètica, formació experiencial, formació gamificada, acompanyament directiu i sessions de diàleg amb el grup d'interès. I finalment, ja ens queda poc temps, us vull comentar quin és el full de ruta que tenim. Partint d'un, jo us deia que partíem d'un nivell, ja portem temps treballant en aquesta part, nosaltres ens hem posat al 40%, això és tentatiu perquè encara no l'hem mesurat, però volem establir el mètode per poder mesurar,
per poder arribar al 2030 al nivell de l'excel·lència. Com a repte, no podem ser poc ambiciosos, hem de ser ambiciosos si volem arribar a l'excel·lència. I a l'excel·lència, amb els cinc eixos que us he comentat, l'ètica per decidir, el com prenem les decisions, l'ètica per liderar-nos i relacionar-nos, el com volem ser, l'ètica per transformar, l'impacte que generem, l'ètica per confiar en qui ens relacionem i com, i l'ètica per governar-nos, tenir un model organitzatiu i de governança propi que ens ajudi a arribar a aquest camí, a aquesta experiència que us he relatat així, de manera molt breu. Si torno a començament, com us deia, en principi havíem pensat que faria un pla d'acció del propi comitè, però van dir no, creient que el comitè no ha de ser el que s'encarregui d'aquest pla d'acció, sinó que hem d'integrar, hem d'involucrar a tota l'empresa. Llavors, nosaltres, des del comitè, conservant aquesta labor d'impulsors, aquesta labor de divulgació, aquesta labor d'ajudar, però creient que aquest és un compromís que ha de ser de tota l'empresa, que necessitem que s'integri dintre l'empresa, i aquesta excel·lència ètica la farem tots i totes plegats.